Tinc tres mans. A la carretera d'Igualada 56-57. I ara, el telèfon 93-778. Vinga. Adéu, hi ha bona fira. Celebrem nosaltres el vostre fira. És dels teus fills. Son para himnos de colonias, todo sexto, y para recaudar dinero. Gracias. Estamos los domingos y los sábados. El sábado hay descuento porque es el primer día. De acuerdo. Gracias. D'aquí estic, que mira. Lluvia de Sant Jordi. Això no sóc jo, és la meva filla que m'ha embolicat com una xina. Perquè la que recol·lecta per viatjar a fi de curs. Jo anava a preguntar què estem fent aquí. Què estem fent aquí? Llavors això és del Wicampus, dels estudiants. De quina escola?
de totes. Ella va al Joan Mercader. Però bueno, es van liar i aquí està la mare. Et van liar, no, et van liar. Et van liar. Demà estarà ella, bueno. I a la tarda també, Estarà a l'esclat. Gloria. Pero un tapón que le dije a la calle o algo. Pues se le ha quedado un poquito. Se le queda ahí para eso. Venga, pues ya. Venga, gracias. Hasta luego. Venga, gracias. Hasta luego. Venga, gracias. Hasta luego. Ah, sí, una bona ahí. Això és de Toledo, també. Collons, potser que fan coses, sí. Xulera, Toledo. Sembla. Havia vist de Vilau. I de l'Ampa. Però això pels postres. Escolta, agafes aquest amb una pizza, millor que el d'Ambrusca. Que guapo. I si, bueno, si ves demà, i això també ben fresquet, sí, ben fresquet. I demà tenim a Sant Jordi, ves? A Sant Jordi. I ara... Ho distribuïu, va, tu? I ara, quan ara farem lo del pubillatge de Catalunya Central, li farem el gin tònic català. Només per dir. Tònica catalana, ginebra catalana, tot català. No la fan, no? Te l'agafes, la ginebra? La ginebra és... o l'agafarem de Vilafranca, Mascaró. La veiem amb Mascaró. Tenim que anar a un lloc en català amb Mascaró. No sabia que et dedicaves a la llum. No, no, sabia. No, és que la llum no està dintre. No sabia que estaves com un llum. Tio, la llum està dintre. Jo faré un procés. Jo faré tot. Fa una mica de iuio de veure-ho, no? Sembla que et fotis... Veure, teu, diu. Està boníssim. Doncs no descartis que és el tornar d'agafar i provar-ho. Aquesta és de les carregades, per l'Antonio? No, aquestes són les de mostres. Clar, ho fer-ho tant així... Pensa que això ja hem passat per Miss Catalunya, eh? Ara anirem a Castelló, venir aquí... Claro, això és... No, això és meu. Pensa. Hosti, és una passada. Això és vi. Això és vi. Aquest és de violetes i fruits vermells. I el rosa? Aquest és de pinya i coco. Aquest és de fresa i menta. Després està de pétalos de rosa amb taronja. I després tenim un altre amb poma. Bueno, però demà pètals de rosa amb tronc. Pètals de rosa. Però és que, si vols, després te podem fer un mojito o te podem fer un gintoni amb això, també. No, no, jo demà és l'aniversari de la meva mare. Llavors, demà les prepararem amb rosa. Demà les prepararem totes amb la rosa. Antonio, molt xulo, molt original. I si vols una ginebra de plata, també tenim ginebra de plata. Que demà va, com els homes no li llegeixen molt, pues, li fiquem el Mundo Deportivo o les, depèn que sigui. Com juga el Barça a Madrid demà, depèn. Ves, i aquesta porta, les pepites de plata. Les pepites? Sí. Pepites de plata, comestible. No, no, és comestible, és comestible. Això no passa res. Sí, és com purpurina. Sí, és com una purpurina. Quan em poso un queixal abans de plata, és igual. Pues, ja saps. Molt bé, doncs després em passo. Vale, aquí està bé. Perquè ara... Hi ha tot arreu, som que va passar. Sí, Julio de Barba, que és la que hi ha de tocar. Premi us desitja una bona fira dels Santos.
De fet, venim també, però bueno, ara... Ja estàs. És que és molt jove aquesta festa. N'hi ha la fàbrica tostadora i, bueno, i nosaltres som els distribuïdors. Sí, evidentment. Bueno, el senyor de la vella és molt bé nostre. És que no és tòxic, es pot jugar als nens, no n'hi ha problema. Oh, però tot això. Sí, tot això, a partir de 250 euros amb el muntatge i el relatge, vale? Perquè aquestes són les màquines. Jo ja he vist unes que fan els pinyons dels cotxes de Fórmula 1 amb els interessats. Que curiós. Llavors tu carregues el ordinador, el disseny i totes les peces. Més poden fer samarretes, una mica per tot. Sí, directament a la roba, amb cotó. Tot articulat. No, és plàstic, és plàstic, és plàstic, és del que hem fet al 250 euros. Aquesta màquina des de 250 euros la tens a casa. El filament, llavors el filament van entre 12 i 25 euros, aproximadament. Estan molt bé, són aquests... És trobar el que tu vulguis fer. Són aquests rotllos així, doncs això ho fiques a la bobina i la màquina es va alimentant. Pots fer-ho, eh? Tu vulguis. Ara l'estem muntant, d'aquí una estona la vereu funcionar. El tema és continuar, és a dir, fer-te tu el desembre de festa. Festes del Sant Pau.
La farmàcia de Casens de Piera t'ofereix aquest consell de salut. Però no és que l'està igualada. Està igualada, està igualada, ho dic, això. Nosaltres som amb l'Arcadi i amb l'Equip Piera. Per aquest any, l'Equip Piera farà un descans de 24 hores i nosaltres farem un altre consell. És que això és el que m'han de dir, aquest any estava... L'any que ve, l'Equip Piera farà 24 hores i nosaltres fem velocitat de carrer de 15 hores. L'Equip Piera farà 24 hores. L'ús de l'espai que passa a dona a la persona i el consell de les professionals sanitaris condueix i conservar la nostra capacitat de millorar els aliments. Que tenim el motocul de marxes, que tenim un respaldo. Bueno, la gent s'hi pot implicar més, els empreses poden implicar més. D'acord. Podeu seguir-nos també? Sí, jo us veig. Sí, només, només, es va fer de Oi, 28 també, va fer un lloc. Ja, són molts dies, amb el fill, amb el fill. Amb el fill. Per si és per l'Alfogeva, no? No podeu que fem una foto, no? Posa-t'hi, posa-t'hi, espera. Va, Neus, vine. Vine, vine, Neus. Vine, que t'afiliem. Subliminar, subliminar, eh? Subliminar. Ho sento, però és un missatge subliminar, aquest. Ho sento, em sap greu. Ho tenia al munt de la foto. La foto, clar, va posar al munt del vídeo. I allà... Allà on poses, hi ha un canvi revolucionari. Ah, bueno, és el canvi que s'ha fet, però bueno, anar aguantant, no? Vas aguantant molt bé. Una mica de tot. Oh, però res, bona fe, eh? Va bé, va bé. Després hi ha fira de cavallitos allà baix. Anem a Baroles. Més ens ajuda? Perdó. No caneu més cap allà, eh? Aquestes fotos són un peu, eh? Corri. Aquesta? No. Thank you.
no me importa que te volte muera. Mentirosa, no me importa que mi amor te muera. Y se te nota desde lejos tu maléfica intención. Mira, no es tan fácil enamorarme, nunca fue tan fácil. Estar cerca de mí no es fácil, es que la vida se ha vuelto difícil. Solo por si me dices que me amas, tú te voy a creer. Tú me dices que me quieres y no puedes ser fiel. Si lo quieres saber, si lo quieres saber, yeah. Traicionera, no me importa lo que tú me quieras. Mentirosa, solo quieres que de amor me muera. Traicionera, en mi vida fuiste pasajera. Mentirosa, no me importa que de amor te mueras. Mai estan plens. Després d'anar a la porta de la Salona i Güell.
Després has d'anar al rent de cotxe de passar-li una imatge. Bé, a la primera hora del programa parlàvem i explicàvem que avui és el dia de la Terra, un programa que lluita per un medi ambient millor, optimització dels recursos. Des d'aquest punt de vista, què fa Piera per millorar el món, o si més no, el món quotidià en l'assignatura de medi ambient per als ciutadans? Justament, si us heu fixat a l'estand de l'Ajuntament, hi ha un projecte que va molt encaminat cap a aquesta, cap a tot això que tu estaves parlant ara, que són les vies verdes. Ja tenim un espai natural espectacular. Cada dia, des de Sanitat, els diria que ens hem de caminar més, de la mà, del CAP i de Sanitat, de la Sanitat, el que estem impulsant són les vies verdes, el que passa és que connectem tot el nostre territori, el nostre municipi, que té 57 quilòmetres quadrats, amb vies verdes. El que hem de fer és deixar el cotxe, caminar més, potser té un món molt més sostenible. D'aquí 10 anys, Piera serà a Copenhague. Bueno, Piera, París, Londres. Abans... Sí, el triàngulo de... Bueno, ja cadascú que faci l'adjectiu que vulgui. Abans parlava amb el Lluís Oriols, meteoròleg i fill del Badoc, que era d'aquestes contrades, i em comentava que Carrils Bici a Piera per 4. I dic, va, dic, aquesta... Sí, sí, en primera vegades, però també en una altra que el Bici. I pel centre del poble està patejat. Pel poble tenim un poble que és podent singular, complex, que no és fàcil, perquè és el poble. Potser que hauríem d'haver deixat un camí, un carrer peatonal. Hem d'anar més a tot el comerç i que sigui un carrer peatonal més important. No està per arribar, però és que no és fàcil. Tenim un poble complex, però realment està bé de pensar la col·lectiva que es podria ser. No és singular. No és fàcil, suposo, també, pel mateix problema que té lloc a Barcelona. Hi ha moltes ciutats que quan es construeix, si ve un pla urbanístic, es pensa només en el cotxe o en la circulació. I just pel qual ara Barcelona, per connectar la capital amb les rodalies, han de, bueno, aixecar els laterals de la Diagonal per unir amb carrils bici. Això potser ens podria parlar, comentar, d'Alba Vergés, diputada d'Esquerra al Parlament de Catalunya. És cert, a nivell d'organització o potser de idealització de pensar en un projecte, es prioritza el cotxe. Es prioritza el cotxe i això són coses que s'han d'anar canviant. Barcelona sempre és aquella que té més problemes i, per tant, és pionera en noves idees. Jo crec que en el cas de Piera, no sé, potser m'aventuro a dir que no caldria tant el carril bici en el centre del ciutat, sinó que els cotxes tinguessin consciència del carrer no és seu, sinó que es comparteix amb les bicicletes, amb els vianants i, malauradament, com a mica digues, de pagues, de cotxets, etc. I això entra i llavors, per poder fer salut, com deia l'alcalde, i com deia també l'Andrés, utilitzar totes les vies verdes que tenim per cuidar-nos una mica més i que no ens hagin de curar quan ens anem cremats. A més, no és tant una cosa de pla urbanístic, com que s'acaba, sinó també de conscienciació global. Parlàvem del canvi climàtic amb el Lluís Oriols i li comentava que ara, si em permeteu, vaig anar a Copenhague una setmaneta al gener amb bicicletes, la capital mundial de la bicicleta, de més de 200.000 bicicletes al dia, la gent que hi ha de treballar. Em vaig saltar molt semàfors de vermell perquè quan vas amb colla ja se sap el que passa. No? Està molt fet perquè la conscienciació ja n'arriba en el punt que em vaig quedar amb l'anècdota que no vaig escoltar ni un sol factor. Per tant... Saps que Copenhague, al principi del segle passat, era la ciutat amb més cotxes de tot Europa? Tot és a dir, vam fer polítiques per fer el viratge cap a una ciutat molt més neta i saludable, i això ens ho veiem. Aquí estem, i des d'Esquerra Republicana s'estan fent mesures per aquest canvi de paradigma. Ho farem des d'Esquerra, ho farem tot des del país, i en el procés constituent que estem engegant ara per la futura república, és on es posen a la taula totes les propostes per un millor país. El referèndum té data? El referèndum no té data posada, però el referèndum es farà. Farà. Serà com el 9-N? No. Serà el referèndum. Jo ho pots preguntar també al senyor Iniciador que està d'obert i que ahir va signar juntament amb tots els consellers i president de la Generalitat i el vicepresident, doncs aquest compromís pel referèndum. A veure, tant de bo arribi i tant de bo es guanyi. Però tinc una qüestió
pel Josep Lluís, que és que, a veure, sempre m'he fet una pregunta, i és la següent. Posem-nos en l'hipotètic cas que la independència es guanya. Arribarà el moment que els contribuents de Catalunya hauran de deixar de pagar els impostos a la gent espanyola, ho hauran de passar a fer a la catalana. Aquest canvi, aquest procés, com s'explica sobretot a la ciutadania? Perquè això, en teoria, quan encara no ets independent, i entenc que això s'ha de fer abans de tenir la independència total per poder-se construir-la, és un delicte perquè depenem d'Espanya. Com es gestionarà? Dos reflexions. En primer lloc, el que estem fent en aquest moment és construir una administració tributària competitiva amb capacitat de gestionar qualsevol mena de tribut, i de fet estem en aquests moments ja recaptant i aplicant impostos de gran complexitat que està aprovant el Parlament de Catalunya durant els darrers mesos. Per tant, avui Catalunya i especialment el mes de setembre tindrem i haurem acabat un recorregut autonòmic d'esgotament de tot el marc competencial vigent i disposarem d'una agenda d'una gran capacitat i una gran competitivitat. A partir d'aquí ve un referèndum, i l'Alba òbviament es celebrarà, i el compromís unànim de tots els membres del govern d'impulsar-lo, en definitiva, un compromís en la democràcia i un compromís en la llibertat del nostre país, tant a nivell individual com a ciutadà, com a nivell col·lectiu com a país. I posteriorment, en funció del resultat del referèndum, que òbviament decidiran els ciutadans, tindrà la gràcia de poder participar i poder expressar l'opinió, que la ciutadania acabarà determinant quin és el futur. Una vegada fet el referèndum, s'obri un procés de transició, que avui podem mirallar-nos, mirar què és el que està passant a la Gran Bretanya, en un procés de sortida de la Unió Europea, que segurament és tant o més complex que el que haurem de fer aquí a Catalunya, si els ciutadans del nostre país així ho decideixen. I aquest procés de transició evidentment requerirà de molt de diàleg, de molta negociació, que els governs respectius, de la República Catalana com de l'Estat espanyol, anem concretant i posant-nos d'acord en com anem portant a terme aquesta transició. El que sí que sempre ens agrada deixar molt clar és que els problemes no els han de resoldre, d'aquesta transició no els han de resoldre ni els ciutadans ni les empreses, no han de decidir, no han de determinar si paguen un lloc o paguen a l'altre, sinó que això ho haurem de tractar entre les diferents institucions monetàries, entre els diversos governs, i anar concretant i anar pactant com anem a portar en compte aquesta transició. Per tant, quin seria, podríem dir, en llei de dies o de mesos, el decalatge que hi haurà entre, podríem dir, en llei de casa, que guanya el referèndum, i totes aquestes mesures ja, podríem dir, siguin ja de fet net per una república catalana? En principi, evidentment, el calendari no pot ser unilateral. El calendari, quan parlem d'una negociació, vol dir que l'anirem configurant entre les dues parts. Per tant, no hi ha un calendari concret per part del govern de Catalunya, perquè som plenament conscients de que el desenvolupament del calendari passarà també per la resposta que el govern de l'Estat espanyol, una vegada assumida el resultat del referèndum, evidentment haurem de compassar les voluntats de les diverses administracions. El que sí que volem és transmetre el missatge des de que Catalunya estarà preparada per començar a gestionar totes les competències que són pròpies d'un estat, i en el cas concret de l'agenda, a partir del setembre, a partir del 5 d'octubre, el govern de Catalunya estarà en capacitat de tenir plenes i de gestionar les plenes competències en matèria tributària. Per tant, vol dir recaptar qualsevol mena d'impost, recaptar les cotitzacions de la seguretat social, i per tant, Catalunya estarà preparada. D'aquí, evidentment, la vocació i la voluntat dels catalans és llavors dialogar, negociar, seure a una taula, i sabem què costarà, perquè l'experiència dels últims 300 anys ens diu que a l'estat espanyol li costa molt això de negociar i dialogar, però que no estem convençuts que el referèndum serà una eina d'expressió absolutament majoritària de la voluntat de Catalunya, i una vegada parlat del poble, l'estat espanyol li costarà, però al final acabarà seient.
hi ha tantes coses a discutir, hi ha tantes coses a pactar en aquesta transició que no es pot fer. Estem segurs que farem allò que s'entrarà. Jo sóc molt conscient de que la història ens diu que a l'estat espanyol li costa molt negociar, però la realitat que estem veient, per exemple, a Gran Bretanya, és molt explícita. Avui l'economia, les societats estan molt interaccionades i al final, quan hi ha un procés de trencament, un procés de separació, hi ha una fase de dol. I en tot moment, l'estat espanyol encara no ha superat el dol, però ara que ha fet el referèndum, tenim convenciment. Catalunya hi posarem l'esforç necessari, la tenacitat necessària per aconseguir que l'estat espanyol acabi de ser una taula per dialogar. Tenen infinitat també d'interessos per fer-ho. Deute que avui té l'estat espanyol i molts altres àmbits que tenim absolutament interessants creiem i estem convençuts i com a mínim hi ficarem tots els esforços possibles per a que la transició que vindrà a posteriori del referèndum ha de ser pactada, ha de ser negociada, ha de ser el més pausada i de forma que els ciutadans i especialment els contribuents no tinguin que pagar cap mena de conseqüència d'un procés de transició. Doncs tant de bo, un cop guanyes el referèndum, que es acompanya de l'estat espanyol, que s'assim de taula i es poden negociar. Jordi Madrid, alcalde de Piera, Josep Jordan, Alba Vergés, diputada d'Esquerra del Parlament de Catalunya, i Josep Lluís Salvador Teresa, secretari d'Hisenda de la Generalitat. Moltes gràcies per acompanyar-nos en aquesta fira. Gràcies, Jordi. Estan lligades. Segona cosa per anar a festejar, això, magnífic. Sí. Era vella, la van recuperar. I aquella és una italiana, no, això és una italvela, aquella, no? Un canvi de marxes aquí davant. Jo tenia una Beatxo que era la meva. Aquella és una italiana, italvela. Són dues peces de museu. Les malles no fan res, però sembla que porti suspensió. No, no, aquesta no, aquesta és bona. Thank you.
Des d'aquí hasta la pared. Des d'aquí hasta la pared. Des d'aquí hasta la pared. A la línia de sortida, allà. Sí. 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 Per tant, aparteu-vos una mica. Sí, vosaltres tres, no? Jo us dic aquí perquè podeu veure. Sobretot, vigileu una mica que no caigui, d'acord? Anem a tres. Un, dos, tres. Com podem veure, el cavaller pot córrer amb armadura. Es pot aixecar si cau. És completament funcional. Però si l'ha guanyat un nen. Sisplau, un fort aplaudiment per Mario, que porta una aquesta armadura al damunt. Me lo enganizo masticado, me la va a dar. Jo ràpid els deixaré tu, els tècnics de l'obra de teatre ja estan allà i ja queden a dinar per aquí i ja tota la tarda. No hi quarto. De quarto. A l'independència sí, no? Si no està previst. No, si no està... Però, no siguis de coses imprevistes. No s'ha posat, eh? Perquè, vamos. Generalitat, memòria històrica...
No direu que no esteu ben acompanyats. Per la cara aquí fent propaganda. I nosaltres ni apareixem, eh? Perquè vegi. Com ha de ser, com ha de ser. No, home, abans que jo... L'Ajuntament hi posa el teatre. De Vallbona, cultura. Bueno, tenen casa a Vallbona i pugen els caps de setmana perquè hi ha tot hospitalet. I dic, hòstia, no ho puc creer. Dic, que això un déjà vu aquí. Sí, bueno, vamos. Quan valen? A una. Una bonita. Bonita.